unir les diferents lluites del Vallès Oriental per fer front a la regressió de drets engegada des de l'inici de la crisi. Aquest és l'objectiu de la primera marxa pels drets socials a la comarca. Amb tres columnes simultànies, a Cardedeu hi han participat una cinquantena de persones. Hem juntat aquí diferents col·lectius en lluita per tal de reivindicar els drets socials. Farem una marxa que parteix des de Llinars. A Llinars han fet una acció a les 10 del matí sobre l'stop karting. I bueno, farem tot un recorregut fins a arribar a Granollers, que ens ajuntarem a la resta de columnes, la columna que ve del sud i la de l'est, la gent de Mollet, Caldes, etc. La denúncia de les retallades en salut al centre d'atenció primària ha iniciat la marxa a Cardedeu. El següent punt assenyalat ha estat l'estació de la Renfe, on els convocants han denunciat l'encariment del transport públic. Des d'allà, la marxa s'ha unit a la convocatòria per repintar el mural independentista. Un cop restaurada l'estelada de l'entrada de Cardedeu i arribat un grup provinent de Llinars del Vallès, la marxa ha continuat cap a Granollers. Al McDonald's es farà una acció per protestar sobre la precarització laboral. També anirem als Mossos de Granollers i es tractarà el tema de la repressió política. Serà una acció bastant lligada amb el tema de Can Vies, que està molt a l'aire últimament. Cap a les 3 de la tarda s'han reunit les tres columnes al centre de la capital vallesana.